Avui fem una sortida de la Comissió d'Infants del Centre Excursionista de Catalunya a les Penyes Altes del Moixeró i l'hem emmarcada dintre la Setmana Europea de Prevenció de Residus amb dues activitats. Una que consisteix en que no generarem residus, és a dir, per exemple, tots els àpats els hem portat al menjar amb vasos reutilitzables. I l'altra és que de baixada recollirem els residus que ens trobem pel camí i per això ens han donat aquestes fantàstiques bosses de reciclatge que esperem no haver d'omplir. Hem recollit els residus que hem trobat pel camí, però el camí estava molt net i a penes hem recollit gaires coses, però bueno, oi que sí que n'hem recollit alguna?